compra en leroymerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina el Casal. Especial del Casal en Centras de Data, esta Casa de la Marquesa, un marc incomparable para galardonar els millors ninots majors i infantils de les diverses seccions que té les 23 comissions falleres. Secció quarta, tercera, segona, primera i secció especial. Anem a conèixer esta exposició de ninot i, per supost, als guanyadors de totes les categories que avui han rebut el seu banderí. Entranyes d'esta nova exposició del ninot de l'any 2022, on les falleres majors ja l'han inaugurat. En breu ja podrà vindre tot el món per a que puga visualitzar quins són els ninots guanyadors i la qualitat que tenen esta exposició d'aquest any. Anem a parlar amb els diferents protagonistes d'aquesta nit, sobretot les falleres majors infantils i també les corporacions municipals. Parlem amb l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto. Què tal? Molt bona nit. Què tal? Bona nit. Bueno, com ha sigut esta exposició del ninot? Té moltes emocions, com sempre, però este any més encara, no? Hem tornat, per fi. Retrobem els afectes, retrobem tota la certesa de saber que és moment de fer festa, amb totes les mesures, ja ho sabeu, però bueno, s'ha notat la emoció en eixa frase de que ja estem en falles. Efectivament, la ciutat ja fa olor a falles. Eixe retrobament és necessari i nosaltres creiem que aquest efecte també és imprescindible. La gent ho ha viscut ahir a la Marquesa, al Jardí de la Marquesa. Tot el món, quan ha dit el secretari ja estem en falles, la gent se n'ha vingut amunt, no? El missatge que vas dir a la crida jo crec que ha quedat molt clar i molt dins de la gent, veritat? Bueno, el missatge és que efectivament ens superem sempre i ens reposem de les adversitats. Ara és més necessari que mai fer-ho, perquè també el retrobament emocional, la recuperació emocional va ser necessària. Sense ella no hi ha altre tipus de recuperació, l'econòmica, per exemple, i jo crec que aquest alè d'esperança que tota la ciutadania necessita està en la millor forma d'expressió del nostre poble, que són les nostres festes. Has vist una mica d'exposició, com has vist els primers ninots? T'han agradat, no? Has vist que hi ha qualitat, no?, després de la pandèmia. Sí, jo espero que la crítica siga igual de sentida, que sempre un poquet més. Així això també ens posa les piles. És el caràcter de les falles, així que prendrem bona nota de lo que diguen. Encara falta per veure un poquet, però estic segur que sempre encerten. Molt bé, i ja per últim, per acabar, com veus les falles, que ja estan ahí, estan en unes setmanes, ja comença la festa. Com es prepara Gandia per a esta festa? Bueno, els dispositius ja estan en marxa, de seguretat, de mobilitat. Ja sabeu que a partir dels pròxims dies ja és possible la venda d'articles pirotècnics. Ja anem cap a la recta final. En uns dies farem la Junta Local de Seguretat per a que tot estigui enllestit. I crec que aquesta coordinació d'operatius que sempre sabem fer, perquè per costum tots els anys s'organitzen, serà idònia i farà que tot isga bé en companyia de les falles. Pues moltes gràcies, José Manuel, a gaudir d'esta exposició de l'Inot. Vindrem a veure-la tranquil·lament i bones falles! Bones falles a vosaltres també. Gràcies. L'alcalde de la ciutat de Gandia, però a més tenim a falleres majors. Per exemple, també a Víctor Soler, representant del Partit Popular per l'Ajuntament de Gandia. Què tal? Molt bona nit. Molt bona nit. Com esteu? Què tal? Com has vist esta exposició de ninot? Les primeres imatges que t'has quedat? Quin ninot t'ha agradat més? Doncs m'has pillat enmig. Veient-la, hem començat ara l'inauguració
I just estem així a la meitat, com sempre, una meravella, una qualitat artística, ingeni, gràcia, bellesa, i jo crec que podem estar molt, molt, molt orgullosos de les falles que tenim, dels artistes falleres que tenim, i és algo que entre tots tenim que protegir, que potenciar i que posar en valor. Ja estem en falles, Víctor, està tot preparat, enllestit perquè arranqui ja la gran setmana fallera que està allà al voltant ja, i com ho veus des de la part més personal? Pues amb moltíssimes ganes. Hem passat anys molt complicats i crec que anímicament també és important que la societat, que el poble, ens retrobem allà amb aquesta carrera, amb aquesta alegria, amb aquest ambient festival i sobretot després de vindre d'unes falles a setembre, que tampoc eren falles, però que es van permetre tancar un cicle, i ara jo crec que els fallers i els que no són tan fallers estan amb molta ganeta de poder tindre una ciutat engalanada, una ciutat bonica, una ciutat que a més va rebre moltíssima gent, que això també en l'economia, que és molt important, es va vindre de categoria, i per tant amb moltíssima gana que aquesta gran roda de les falles comenci a rodar, que comencem a funcionar i que sobretot l'oratge ens respeti un poquet, que ja han tingut prou problemes. A disfrutar, Víctor, moltes gràcies i bones falles. A disfrutar, crec que m'ha vist per ahir, vaig a veure. Adéu. Pascal Renault, representant, o millor dit, part de l'Ajuntament de Gandia. ¿Cómo estás? ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien, José. Muchísimas gracias. Contento. Contento porque de verdad que se ve una alegría. La ciudad ya está oliendo, viviendo el color de las fallas. Y por fin creo que la ciudadanía, los falleros en especial, pero no tan solo ellos. Yo creo que toda la ciudad de Gandía ve con una ilusión tremenda de que las fallas ya están aquí, José. ¿Cómo lo vives tú a nivel personal? Porque imagino que también te hará una especial ilusión, ¿no? A ver, yo tengo que dar las gracias a Telmo y Óscar. Al no ser fallero, yo creo que han hecho que me sintiera uno más dentro del mundo de fallas. Cuando no lo estaba, lo veía desde fuera. Y no podía, no imaginaba, José, que se vivía con tanta intensidad, que de verdad había una alegría abismal, y uno que lo ve desde fuera, porque al final yo lo que hacía era las sudaderas falleras, que era lo que realmente me dedicaba con el mundo fallero, pero lo estoy viviendo de una forma diferente y creo que me han hecho a partir de ahora un fallero más de esta ciudad de Gandía. ¿Ha salido en algún inot? Yo no lo he visto, pero sí que me consta de que este año me ha tocado la lotería en varias fallas de la ciudad, así que lo espero también con un poco de temor, ¿eh? También te lo digo, José. Bueno, te dejamos que te vayas a hacerte la foto oficial. Gracias. Muchísimas gracias a ti. Gracias, José. Pascal. Falleres majors de Gandia, Clara i Cristina, que per primera vegada i en unes condicions ja normals, pràcticament, han viscut l'entrega de premis dels millors ninots majors infantils de les falles de Gandia. Cristina, com estàs? Hola, bona nit, molt bé, molt bé. Clara, què tal? Molt bé. Com ho portes? Bé. Un acte més sumant, no? Sí, un acte més sumant i un mes menys per a falles. Bueno, com s'ho està disfrutant? Un muntó. El dia de la cavalcada... Per al final en la Vilanova plorava i ella mai plora, mai. Un detall que molta gent m'ha dit pel carrer, que m'ha dit, és que Clara no parava de plorar. Clara, és veritat, t'emocionaves, no? Sí, m'emocioné molt al veure tota la falla a Vilanova i esperant-me vestits de pallers. Aguantant ahir el fred per a veure't i aplaudir-te. Sí. Quina passada, com estàs vivint aquests moments, primers moments de les falles? Pues la veritat és que estic molt emocionada. Ja el dic, el dia de la cavalcada en la Sant Francesc de Borja va ser preciós, però bueno, ahir van tindre les albades del Grau i també van ser precioses, i la veritat és que està tot com és normal pràcticament, la veritat, estem molt contentes, molt, molt. Bueno, que dos grans falleres majors té la ciutat de Gandia per estar en 2022, que grans falleres majors. I l'última cosa ja, per acabar,
Quin ni no vos agrada més? Abordismo o a l'orelleta? M'agrada tot. Cristina, tens que mullar-te. No, no puc. M'agraden tots. Estic veient el de la Vilanova i és preciós. Ha guanyat i la veritat és que és molt bonic, molt bonic. Bueno, pues a gaudir, a disfrutar i continuen les salvades, que continuï la festa i es vegem en falles, Clara. Molt bé, gràcies. Gràcies a vosaltres per tot. Bona nit. Ahí està, les dues falleres majors que també nos han volgut perdre esta presentació dels millors ninots. I ara continuem perquè tenim més protagonistes. Anem allà. Así tenim a Telmo, què tal? Hola, Telmo, què tal? Com estàs? Bueno, estic molt enfadat. A veure, conta'm. Estic molt enfadat perquè porto des del dia de Reis a ratxa ma dieta i aquesta panxa està desactualitzada. Aquesta panxa ja no és la realitat, eh? Aquesta panxa es pareix a la realitat, però no és exactament la que tinc avui en dia, eh? Que he perdut un poc. Quin èxit de participació, sí, quin èxit de falles. Tot torna a la normalitat, Telmo. Ens diuen que en 7 mesos les falles no podrien fer, no podrien exprimir la seva creativitat, la seva essència, la seva economia també, que això ha sigut, jo crec, que la part més difícil. Però bueno, anem sumant dia a dia, anem, un dia fem una cosa, plantegem el següent, ja no podem fer, la pandèmia ens ha ensenyat que ja no podem fer plans ni a mig termini ni a llarg termini, tenim que anar a curt termini dia a dia lluitant cada acte. I l'exposició Linot jo crec que és una exposició com feia anys, que no trobàvem ninots de tanta qualitat, ninots amb molta sàtira com és el que teniu així, en el que estic jo, manifestament més gros del que estic ara. I la teva copeta, que no falte. Sí, en això sí que n'ha acertat. I jo el que estic desitjós de saber qui és la que està dalt, perquè, bueno, tinc interès. Bueno, tenim que dir que és el millor ninoc de la secció primera, de la secció primera de les falles, i és un honor tindre't a tu com a referent d'aquest primer premi. En això sempre diuen els que saben, jo no sé molt, però els que saben i els que tenen experiència diuen que si no ixes, malament. És que passes desapercebut. A mi sempre que ho facen com la Falla Màrtirs, que ho fa en Gràcia, que ho fa en Sàtira, que ho fa tal, me sembla meravellós i estic... No, és un honor, per mi, aixir en un ninot. Clar que sí, bueno, ara sí, ja venen les falles, Telmo, ja tot enllestit, tot preparat. Sí, la veritat és que jo crec que, us ho he dit moltes voltes, no? Que el fet de que el president de la Generalitat, Ximo Puig, fa un mes, o més d'un mes ja, va anunciar que les falles serien d'allò el més normal que estàvem acostumats en l'època del 2019, llevat de les mascaretes i de les restriccions, jo crec que ens ha insuflat molta alegria, no? I molta esperança, perquè en les falles de setembre, que tot i que van ser anòmales, van ser atemporals i van ser, bueno, una cosa a la que no estàvem nosaltres acostumats, però van ser dignes, unes falles dignes, fins a 2 dies abans no sabíem ni el que podíem fer, és a dir, la normativa fins a 2 dies no estava prevista per a celebrar esdeveniments multitudinaris. Ara ja sabem que sí, que se pot fer, que hem d'emprar la mascareta, que tenim les condicions que ens obliga la norma, però ens dona una esperança molt forta en que van a ser unes falles el més normal possible, unes falles que jo crec que tot el món podrà gaudir si l'oratge ens acompanya, i que són les falles de la recuperació, del renaixement i de la renaixença. Ara només a gaudir-les, disfrutar-les en precaució, en coneixement i sobretot amb moltes ganes. Gràcies, Telmo. Gràcies per a vosaltres. Bona nit. Ahí estava Telmo Gadea, el president de la Federació de Falles, i a poc a poc ja van a començar a entrar totes les comissions que van a veure, això sí, en totes les mesures de seguretat, els premis, els primers premis. Anem a intentar parlar en algun premiat que altre. De moment, ens quedem en este ambient. We'll be right back.
és el millor ninot de la secció especial, primer premi de la secció especial com a millor ninot indultat de la falla Plaça Prado. S'anomena el lema "No hi ha mar que per bé no vinga" de l'artista Palacio i Serra. Un ninot excel·lent, esta comissió de la secció especial, que ara, de fet, parlarem amb els seus protagonistes, els guanyadors d'aquest primer premi, que ja estan per allí. Anem a buscar-los, si el pareix, i els presentem. Que ens diguen un poquet de què va este marinero i esta conquesta tan bonica. Anem a parlar amb la comissió de la Falla Prado. Anem allà, perquè ja estan ahí, estem veient-los com venen cap al ninot, el millor ninot de la secció especial. Falla Plaça Prado, així tenim el president i la seva reina de la falla. Enhorabona. Moltes gràcies. Bueno, estàvem allà davant del ninot, enhorabona. Gràcies. Gràcies als dos per estar així, per supost. Bueno, un honor per a Cícerra abordat. Així tenim el president, home, no podia faltar, la reina infantil i el seu president. Per a Cícerra s'ho ha currat. Sí, moltíssim. La veritat és que tant la delegació Monument com el taller han fet una tasca increïble. Any rere any la fem. I bueno, estem supersatisfeits del resultat, independent del premi, que això encara es dona més alegria, no? Però molt contents. Tu, com a reina infantil, no és el teu ninot, però com si ho fora, no? Te fan partícip, és al final el president, que són germanets, n'hi ha que dir-ho. Com ho heu viscut, este moment de primer premi? Pues un poc nerviós. Un poc nerviós per què, a veure? Perquè no m'esperava el premi. No t'esperava, tu tampoc? No. No, i de sobte, pam! Pues sí, una il·lusió tremenda. El sentir el nom és una pujada d'ànim. Una lina, no? Impressionant. Se vol dir que a lo millor la falla també, no? Bueno, ho intentarem. Va relacionar. Ho intentarem. Ho intentarem com sempre. Moltíssima sort i moltes gràcies. Moltes gràcies. Ale, a passar-ho. Adéu. Adéu. Ahí estan els fallers de la comissió Falla Plaça Prado, que han guanyat el primer premi del ninot major. Però és que també tenim a la falla Vilanova, que ha guanyat el primer premi de la secció infantil. Anem a veure el ninot. Ahí està el millor ninot infantil, artista José Gallego. Gallego, lema, germans. I així estan els protagonistes. Ells són els guanyadors d'esta secció especial, primer premi ninot infantil. Què tal, Alejandro? Bona nit a tots, bona nit. Enhorabona. Moltes gràcies, moltes gràcies. Quin ninot, en cura de detalls, no falta de detalls, increïble. Sí, és una passada de ninot. És un ninot de molt de tacte, molta cura i té molt de detalls. Bueno, conta'ns de què va el ninot. Bé, la falla, el lema de la falla és Germans, i cada escena de la falla és una tipologia de germans diferents. I en este tant és Germans de cine, que és els tres germans Mars, que és una de les escenes de la falla, i en este cas feta ninot indultat, lògicament. Bueno, les reines de la falla i el president infantil, com esteu? Què tal? Bona nit. Hola. Esteu contents? El seu vostre ninot? Sí, estic molt content. Bueno, quan heu sentit Vilanova, millor ninot infantil, què heu pensat? Al xarxa de caire, anar corrent a l'escenari. La caire s'ha caigut al terra o què? No, però... De milagre no ha passat. De milagre no ha passat. Se ho estan passant bé, eh? Sí, molt. Vaya tela. I el president, què vos diu el president? El president mos diu que hi ha que disfrutar moltíssim de l'any i ha passat superbé. Bueno, i heu començat ja de la millor manera, primer premi. Nyas! Sí, sí. Molt bé, molt bé. La reina major, la reina de la falla major, com estàs, Blanca? Molt bé. Sí, què tal? Bueno, de satisfacció, no? Ho entreu a la falla a tope. Sí, la veritat que sí, és molt bonic, no ho havíem vist encara, i una passada. La veritat és que sí, si ho comprovem, és que no... Bueno, no li falta detall, estem veient mínimament que cuiden tots els detalls, pintura, les ulleres, tot. Les camises, tots els ratlles de pantalons, tot està hasta el mínim detall. Pues enhorabona als quatre i a tota la comissió, enhorabona. Moltes gràcies, moltes gràcies. Ahí està, el millor ninot infantil, el de la falla Vilanova. Millor ninot, secció primera, i millor ninot major infantil, perquè han fet doblet. Són els fallers de la falla Màrtirs que estan celebrant que este ninot de l'artista Gonzalo Rojas, en el lema Respira, s'han portat el primer premi de la secció primera. Blanca, presidenta, enhorabona. Moltes gràcies. Estem molt desvanits. La veritat és que són uns moments difícils i hem apostat per els monuments per recolzar els artistes i portem els dos ninots. En Gonzalo Rojas i Eric Martínez estem molt contents. Bueno, el moment, Noelia, reina de la falla, quan
ja se n'anàveu i de sobte, Falla Màrtirs! I tu t'has quedat com en plan de, en sèrio? I ara què faig amb el pose? M'ha posat molt nerviosa, dic, ho celebre, no ho celebre, que puc fer-ho, no puc fer-ho. No sabia per on tirar, dic, jo em poso el puesto i que em diguen. Bueno, la reina infantil i el president Hugo, com esteu, què tal? Molt bé. Bueno, com veieu el vostre ninotet? Molt bonic, us agrada molt. Que emoció, no?, quan heu sentit el nom de la Falla Màrtirs, que heu fet a Bota de la Caira? Sí. Sí, directament, sí, no? Sí. Quina sensació més bonica, no? Molt bona. Pues enhorabuena a la comissió per haver-vos empontat este doblet, secció primera. Això vol dir que a la millor de la falla piqueu algo, no? Que... Ojalá, ojalá. La veritat és que ahir estem a competir i ja es veurà el 16 de març. Pues el 16 de març ho comprovem in situ si vos donem l'enhorabona o no. Esperem, que ho hem dit, a veure. Enhorabuena de moment, que ja heu fet, eh? Ja heu fet prou. Gràcies. Gràcies. Bona nit. Primer premi. Millor ninot de secció segona infantil per a la falla Plaça Elíptica. Secció tercera, falla Mosquit. Major. Sant Nicolau ninot... Mosquit. Ai, perdona, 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 Ramon. Què tal, el president? No, no, i la reina que vinga també, eh? Vine, Cova, vine. Clar, Cova, que vinga, perquè enhorabona, eh? Gràcies. Bueno, que ninot teniu, ara l'ensenyarem en detall, però un ninot de categoria, eh? Sí, m'ha posat molt fort. Bueno, nosaltres sempre som una falla que apostem molt per el ninot, tant major com infantil. Enguany mos emportem el major, l'infantil és aquest ahir. Serà millor que el de nosaltres, enhorabona al guanyador i, bueno, i res. Ja per totes, no? I ara per la falla, no? Ara per lo màxim. Lo más de lo más. A per lo más de lo más, exacte. Estic desitjant que arribi el dia 12 de març. Ai, ho dice. Per el putxero, no, per el putxero. Ai. Bueno, esteu convidats per al putxero. Jo ja m'ha convidat, jo ja m'ha convidat. No cal dir-ho ni per la tele ni per res. Esteu convidats. Moltes gràcies. Convidats. Bueno, enhorabona ara a gaudir-lo en tota la comissió, imagina, no? Sí. Aquest any ja tenim sopar al casal i a disfrutar ja. Lo poc que mos queda ja. Bueno, encara queda moltíssim. Queda molt, encara. De moment, celebrar este millor ninot de la secció tercera. Això sí, això sí. I que la falla pues pique algo, no? Algo picarem. Jo algo m'aguarde. Anem a veure la sorpresa. Ho veurem el 16 de març. Esperem que sí. Moltes gràcies. Sí. A vosaltres, gràcies. Bona nit. Gràcies a tu. Ahí estan els fallers de la falla del Mosquit, que s'emporten el millor ninot de la secció tercera aquest any de les falles de la ciutat de Gandia. Ahí està, amb el lema SOS de Palacio i Serra, s'emporten este millor ninot. Així tenim el millor ninot de la secció tercera infantil. Hem entrevistat el millor ninot de la secció tercera major, que és la falla Sant Nicolau Mosquit. És el moment de parlar amb els fallers de la comissió de la falla Marquès de Campo i Perú, Cristian Levin. Què tal? Molt bona nit. Bona nit. Bueno, enhorabona, primer que res, d'aquest èxit, d'aquest ninot, que és una preciositat, tinc que dir-ho, és una passada, aquest ninot, que s'anomena Adivina la cançó, l'artista, la comissió, conta'ns. Pues mira, es una falleta que cuando la planteamos el día 15, pues hay que venir a Marqués de Campo a verla, esa fallita. Sí, estará chula, ¿no? Sí, y ahí justamente tendrás que adivinar la canción. Ah, bueno, pues habrá que ir, ¿no? Sí, sí, correcto, correcto. Os esperamos a todos y nada, y ya disfruta. Ya disfruta, ya disfruta. Elena y Llorenç, enhorabuena. Gracias. Enhorabuena. Gracias. Bueno, ¿qué tal? ¿Estás contenta? Sí, la veritat és que sí. ¿Te esperaves o no? La veritat és que no. De sobte, sense el nom de Marqués de Campo i Perú. I com t'has quedat?
impressionada i impactada, perquè no m'esperava que ganàrem, la veritat. No esperàveu? No. Teniu un ninot molt xulo, eh? Jo no l'havia vist hasta ara. Ja havia jo que no sabies tu encara el ninot. Sí. Molt bé. Llorenç, sabia alguna cosa? No. Sí. Sí? L'havies vist ja? Sí. I tu ja t'oloraves que era el primer premi, no? Sí. Bueno, però imaginaves este rebombori, la gent fent fotos, tot el món així, la televisió, este desplegament... Tu t'imaginaves tot això que anava a passar? No. Pues per a que doneu compte que la falla Marqués de Campo i Perú està de moda. Sí. Cristian, enhorabona una vegada més. Gràcies. Que gaudiu moltíssim d'aquestes falles i que ahí al Marqués de Campo que es nota que esteu a tope i que... I tu lo sabes más que estamos aquí, estás cerca de nuestra falla. Muy bien, pues a disfrutar, Cristian. Gracias. Enhorabuena. Pues... Millor ninot de secció cuarta infantil per a la falla Plaça Exèrcit Espanyol Jardinet. Secció quarta major per a la falla Avinguda República Argentina. I hasta així esta exposició del ninot, que ara us mostrarem tots els detalls de cada un dels ninots, de tot lo artístic dels artistes fallers, que han fet una obra mestra així a esta Casa de la Marquesa, que vostès poden vindre a veure i a comprovar el que està passant així qualsevol dia de la setmana. De moment, nosaltres ho deixem així i recordem que el casal torna amb més, molt més demà així a Telesafor, com sempre, en streaming telesafor.com a partir de les 10:30 de la nit. Siguem feliços. Bona nit. Adeu.
rápido. Compra en leroymerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin ha patrocinado el Casal.